Hola, bon dia, benvinguts a un altre tutorial de Devir i avui jugarem a Diamant, que és aquest joc que tinc aquí, idea d'Alan R. Moon i Bruno Faidutti, ho estic llegint aquí, i amb unes il·lustracions molt boniques del Paul Maffallon. És un joc del que s'adria en anglès Push Your Luck, tentar la teva sort. És un joc per jugar en família, de 3 a 8 jugadors, jugadors de 8 anys cap a dalt, i una partida pot durar una mitja horeta. I en què consisteix Diamant? Doncs consisteix en anar a una cova. És la cova de Tacora, que és molt famosa perquè té molts diamants, però també té moltes trampes. Llavors vosaltres haureu de decidir si us endinseu fins al final o no en aquesta cova per aconseguir el major número de diamants. Per tant, qui surti d'aquesta cova amb la butxaca plena de diamants, més que els altres, serà el guanyador i us haurem de felicitar. Anem a començar la partida. Per començar, hem de tenir cada jugador el seu explorador i el seu cofre corresponent. És a dir, jo soc el verd, doncs el verd, el meu company serà el vermell, l'altre company serà el lila. Després també tindrem dues cartes. Una és de... Molt bé, doncs m'atreveixo, soc un valent i vull continuar amb aquesta exploració. I l'altra és... No, jo toco el 2 aquí i em torno al campament, però corrents. Cada jugador hem de tenir aquestes dues cartes i després també tenim el tauler de joc, amb el nostre campament, amb els 5 camins per entrar a la cova, que és una de cada de les 5 rondes que composa o que té la partida, les cartes d'expedició i després tenim les gemmes, que poden ser o rubís, que són els vermells, que sumen un punt, o bé els blancs, que són diamants i sumen 5 punts. Doncs comencem el torn i per això hem d'abandonar la tranquil·litat del nostre campament i endinsar-nos en aquesta cova per la porta número 1. Per això posarem aquí els nostres valents exploradors i anirem a veure què ens depara la primera fase d'aquesta exploració. És a dir, molt bé, bueno, doncs aquí tenim 11 rubís, les cartes de rubís, aquestes que ens donen rubís, el que fan és, doncs, permetre'ns repartir-nos aquests rubís, que ho farem sempre a parts iguals i, si en sobren, doncs aquests que sobren es quedaran damunt de la carta. En aquest cas, com són 11, farem 3, 3, 3, sobren 2 rubís que els posem aquí. I arriba el moment de prendre una decisió. Què fem? Continuem amb aquesta exploració o no? Doncs escollim la carta corresponent, fem així, sense mirar a veure què fan els altres, fem 1, 2, 3 i cap amunt. En aquest moment tots al mateix temps decidirem si volem continuar l'exploració o no, però nosaltres no podem saber d'abans què faran els nostres companys. Per tant, imaginem que en aquest cas tots som uns valents i volem continuar amb la nostra exploració d'aquesta cova. Doncs molt bé, en aquest cas hem decidit tots que volem continuar amb aquesta expedició perquè som uns valents i ens toca, això, aixecar la segona carta d'expedició. Aquí tenim 3 rubís. Molt bé, doncs els nostres exploradors van avançant i ja han arribat aquí, a la segona habitació o sala, on es repartiran 3 rubís. Com en aquest cas sí que es poden repartir a parts iguals, doncs serà un per cada un. Haureu vist, això sí, que no fiquem els rubís encara al cofre, els deixem al costat, ens el guardem, no sabem si acabaran sent nostres o no. Per tant, els tenim aquí. I un altre cop tornem a prendre una decisió. Què volem fer? Volem continuar o no volem continuar? En aquest cas, jo crec que estem en una fase molt inicial de la partida, per tant, continuarem tots, no? Però no sé, què farem? Doncs 1, 2, 3 i ja ho tenim. Doncs sí, tots continuem, per tant, ens tocarà un altre cop veure què hi ha sota aquesta carta. I tenim una trampa. En aquest cas no ha passat res, o sigui, s'ha obert el terra, hem vist la lava allà, però ens hem quedat tots així, no ha caigut ningú, perquè quan una trampa surt la primera vegada no passa res, passaria si sortís una segona vegada en una mateixa carta que aquesta, però bueno, ja ho veurem, això si passa o no passa. Ara els nostres exploradors estan aquí, no ha caigut ningú, però clar, hem de prendre una decisió, no? I aquí ja ha passat alguna cosa, i potser hi ha algun que és més cagadet i diu, ostres, jo, mira, saps què? No. Per tant, en aquesta decisió, doncs no sé, per exemple, fem així, 1, 2, 3, pam! Imaginem que el lila continua, jo, que sóc el verd, continuo, però el vermell no. El vermell diu, no, nois, jo torno cap enrere, marxo,
I ja està. Què passa? Doncs que aquest explorador marxaria, però al tornar recollirà aquests rubís que hi havia aquí, que havien sobrat, i se'ls emportarà. I se'ls ficarà al seu cofre. I ara sí que seran pel seu cofre. Es fiquen al seu, així, i fem així. Què hagués passat si, per exemple, en comptes de tornar el vermell sol, hagués tornat el vermell i jo, per exemple? Doncs que llavors aquests dos rubís ens els hauríem repartit, un per cada un. I què hagués passat si haguéssim tornat els tres junts? Doncs que són dos rubís, per tant no ens els podíem repartir, es quedaven allà. Sempre al tornar recollim allò que hem deixat pel camí. Si ens el podem repartir o si anem sols, tot per nosaltres. Per tant, el vermell està al campament, es queda aquí, els rubís estan dintre del seu cofre, nosaltres hem pres la decisió que volem continuar l'expedició, per tant, en aquesta ronda número 1 continuem el lila i el verd, és a dir, jo. I anem a veure què ens depara. Bueno, aquí això és una carta de relíquia, és una carta especial, és una carta que només hi ha 5 en tota la partida, només hi ha 5 aquí, ficades. Ara no la podem recollir, però si després tornéssim cap enrere, sí que la recolliríem. Les 3 primeres cartes valdrien 1 punt i les 2 últimes cartes, aquestes 5 que hi ha, valdrien 2 punts. Per ara estem aquí, en aquesta sala, és una relíquia, hi ha molts tresors, però estem aquí i no sabem què passarà. Hem de tornar a prendre una decisió. Jo ja estic una mica acollonit, ho sento molt, però jo sé que després de trobar-me aquesta sala plena de coses bones, alguna cosa dolenta pot passar. I jo crec que me'n tornaré cap enrere. Jo crec que sí. I potser el lila no. El lila diu, no ho sé, fem 1, 2, 3... Molt bé, doncs sí, evidentment el lila continua, però jo marxo. Corrents, marxo molt corrents. Això sí, m'emporto la carta de la relíquia, me la porto amb mi. Llavors, això, me la poso aquí, i aquests rubís els fico aquí, i a més em fico un més, que és la carta de la relíquia. Aquí està. Què hagués passat si, per exemple, en comptes de tornar els dos, de tornar jo sol, el lila també hagués decidit, jo també marxo. Doncs llavors aquesta carta de relíquia es queda aquí. Per què? Perquè no la podem repartir. Llavors, la carta de relíquia només te l'emportes si tornes tu sol. Te l'emportes. Si no, es queda aquí. En aquest cas he tornat jo sol, estic ja al campament, per tant, aquí tinc la meva carta de relíquia. I el lila vol continuar. Ell és un valent i vol continuar. Doncs anem a veure, ja hem pres una decisió tots, tornem a agafar les nostres cartes de decisió i ara anem a veure què hi ha sota aquesta carta d'expedició. He fet molt bé. Doncs el meu col·lega està aquí, ja s'ha tornat a obrir el terra, ha tornat a sortir la lava i aquí ara sí que ell ha caigut. Ha caigut al fons, està a la lava, està allà cridant, per tant, ha mort. Ho sento, noi, mira, saps? És que aquestes coses passen. Sobretot si ets un explorador i et fiques a una cova, no? Llavors, això què passa? Doncs que aquests rubís d'aquí els perd, tornen al comú de les gemes, per tant, el jugador lila no té cap gema, no està sumant cap punt en aquesta primera ronda. Una de les cartes de trampa es descarta, les altres cartes tornen a posar-se al replegat de cartes. Què hagués passat si, per exemple, haguéssim tornat els dos i aquesta carta de relíquia s'hagués quedat en el camí? Doncs que s'hagués descartat també. Sortiria. Llavors, posem la porta al camí número 1 i anem a començar amb el camí número 2. I així, un darrere un altre. Fins que al final acabarem tots els camins, estarem fora de la cova i llavors haurem de comptar quantes gemes hi ha al nostre cofre. El que tingui més, guanya. Molt bé, doncs anem a mirar a veure qui de nosaltres és el que té més rubís i més diamants. Jo obro el meu cofre i, per exemple, tinc 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 rubís, més un diamant que compta per 5, per tant són 13 punts que tinc acumulats. Anem a veure com ha anat la partida dels altres.
Bueno, el vermell sí, té més pedretes, però cap blanca, per tant, sortirà pitjor. 1, 2, 3, 5, 7, 9 punts, per tant, vaig molt bé. A veure què passa amb el lila. A veure el lila. Mare meva, el lila. Clar, bueno, ha anat molt bé, o sigui, molt malament a la primera partida, ha sortit sense res, però després no ha deixat res a dins. Són 1, 2, 3, 4, 5 diamants, per tant són 25 punts, més 2 rubis, 27 punts. Doncs el jugador lila és el guanyador, 27 punts. Sí. Bueno, això és tot, nois, això és el diamant, perquè us ho passeu molt bé, arreplegueu tots els diamants que podeu i divertiu-vos, que això tracta de jugar. Per això a Devir volem fer aquestes coses. I res més, fins al proper tutorial de Devir.